En el desconfinament, al cinema vam anar. Li van fer el test de la febre i el catxarro va explotar. L'aparell té aquella forma rodoneta i suggestiva, cony que sembla un Satisfyer, i me'l vaig posar a la figa. Tot el dia amb la canalla. Els hauria ben matat. Que els nens són una molèstia ha quedat ben demostrat. El que sí és vergonyós és que ens tanquin les escoles i deixin els bars oberts per omplir bé les guardioles. Nosaltres al confinament ens l'hem passat tots follant. Tinc el cony tan irritat que es desfà com un colant. ¡Todo el mundo al suelo, coño! Si es que yo ya lo sabía. A la que os dejo solo, ja me montáis una orgia. No ha estat pas idea meva. Portem molts dies tancats. Volíem fer una gran festa, però al final som 4 gats. Si es que no habéis ni avisado. ¿Y el alcalde? ¿Dónde está? Mira que sois sinvergüenza. Tampoco le decís nada. Ella ens va prometre festa. Em va enviar el molt mamoll. I a l'hora de la veritat no es pot fer ni botellón. Volen que els digui la veritat? Mireu, si Vilafranca diu que no fa festa major, cauen el 99% de les festes majors d'aquest país. Si nosaltres diem que seguim, que tirem, veuran vostès. Apuntin-s'ho! Veuran com la majoria de festes majors es fan aquest estiu. Igual se precipitó porque estaba encerrado. Que con el confinamiento el chico s'ha trastornat. Tot el dia per la tele, fent campanya electoral, dient moltes tonteries i enganyant el personal. No tenen gens de vergonya. El Regull i el Baumala semblen de Sant Sadurní que de llestos van fent gala. L'alcalde és un populista, un bronques i un pèl tarat. Sempre se surt amb la seva, el xèrif de la ciutat. ¿Y con Hermosén qué pasa? ¿Tampoco la habéis llamado? Que aunque le gusten los críos, siempre monta un buen sarao. Contra ell no tenim res, però el podem videotrucar. Ja va dir que no podria, que ha de teletreballar. Ara va i no me l'agafa. Deu estar ben enfeinat. Amb aquell escolanet, a qui li omple bé el forat. Qui truca a aquestes hores? Que us heu ben trastocat? Estic expiant els pecats dels monjos de Montserrat? Anem a muntar una festa i que bombin la Covid. Mossèn, vingui a fer uns gin tònics. Me l'aixugo i vinc tot seguit. Malcasats, ja sóc aquí! Hola, dames, com esteu? I vosaltres, els ballots? Veig que encara aguanteu. Tu ets un desgraciat, venir sense mascareta. Encara encomanaràs el virus dels de la dreta. Què ha passat amb el Bixàs? Que potser t'has fet caqueta? O potser algú més important t'ha fet tancar la boqueta? I la festa major què? Una altra porqueria. Només novenes i misses, i ni una trista orgia. Calma tots, que avui és festa. I hi ha diada castellera. Veureu un pilar de buit, si em baixeu la cremallera. Volíeu festa major? Doncs tindrem festa major. Au, va, que entrin les cambreres, que tot això ho pago jo.
Cridem per la festa major de Vilafranca! I per les tonelades de paper de vàter! Per tots els esportistes de menjador. I per tots els morts a les residències d'avis! Ué! No fotem, No us passeu. Perquè tot anirà bé. I una merda anirà bé. A ver, coño, que todo esto no rima. Per curar aquesta pandèmia hem de fer gran penitència, flagel·lar-nos pels carrers i demanar tots clemència. Preguem de dia i de nit al Senyor Totpoderós i traiem en processó a Sant Fèlix gloriós. Cuando pierda todas las partidas, cuando duerma con la soledad, cuando se me cierren las salidas y la noche no me deje en paz, resistiré, erguida frente a todo, me volveré de hierro para endurecer la piel. Y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla, pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo, soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré, resistiré. Ve delectador percipitate bei. Quam longa est pompa. Tandem considere potero ut preconem audiam. Ego templo frigets, vos ambulates. Ego plurim tranquillusero, quanem tigrati son troniti. Semper siti cum modus, per saecula saeculorum esse debet. Bonum est domo manere, ego vivis dico, hic manevo. Quod vis tibi dicere, sum homo trans, properit rimonu Romani, et sepulcrus me pulserum.